Entra amb ella del bracet millor. I l'agafarà del bracet i l'ensenyarà a pujar. Això és la trim. Que surti molt veure sa mare. Que et vegi. Anem si penca el nen. És asquerós això. És una goma bruta. És com un ganxifós, no? No, m'he anat a fer una fotosíntesi perquè he gravat una expo en 10 minuts. La veig, teniu algun dia, no? Pots interessar. Sí, mira. Hòstia, fa efecte al que l'han pagat. No ho sé. És que he sentit Bé, no? Perdona emoció, total, tio. La tempesta perfecta. que no havia sentit el son, no intuïa.
Aquí farem els cavalls amb 2 cocos. És que no me'n podia estar a tocar-ho quan és petit. La pregunta és, la bandera haurà estat aquí tots aquests 6 mesos o l'han tret i l'han desempolvat i avui l'han portat a tintoreria? O és fixa, potser? No m'atreveixo a tocar-la, no? La bandera ja és la bandera. Potser és fixa, és cartropedra i... I clar, has de vigilar. Li donen un catxaciet i la neteja. Bueno, si volien començar puntuals el primer dia ja no ho estan aconseguint. És el que dic, no? Sí, però... Ai, que s'ha perdut per Palau. Ai, que s'ha perdut l'Elsa per Palau. Ai, no sé on és això. S'ha amagat. Una camisa gira. Estan passant coses aquí darrere. Ja ve. S'impressiona una mica, la primera vegada. Començo? Molt bé, bon dia a tothom. Benvinguts de nou. Avui celebrem aquesta primera roda de premsa per donar compte dels acords del Consell Executiu d'aquest matí. Com sabeu, vam tenir ja dissabte, però no vam fer roda de premsa. La darrera roda de premsa posterior al govern es va celebrar en aquesta mateixa sala 24 d'octubre del 2017, gairebé fa 8 mesos, 7 mesos i mig. La va realitzar aleshores i l'encara legítim conseller de la presidència, Jordi Turull. Ell hauria de ser aquí avui, no per això. Pocs dies abans de la darrera roda de premsa que va poder fer en Jordi Turull, un company vostre se li va preguntar per unes declaracions que havia fet en Pablo Casado com a portaveu del Partit Popular sobre les amenaces i les possibilitats de com podia acabar el president Puigdemont i la comparativa amb el president Companys. La resposta del conseller Turull va ser la sorpresa de que ningú del seu partit el qüestionés després d'unes declaracions d'aquesta manera, relatiu a un president escollit democràticament que havia estat afusellat pel feixisme. 8 mesos després s'ha pogut comprovar com la política de l'anterior govern de l'Estat, avui ja no, ha seguit aquesta línia, ha seguit
amb una violació de la democràcia, de la justícia impròpia de l'Europa del segle XXI. Gairebé 8 mesos, 109 dies d'empresonament pel conseller Turull, un home de pau, que vosaltres el coneixeu perfectament, tant de la seva etapa en el Parlament com aquí a govern, conviccions democràtiques fermes, un home lleial al mandat dels ciutadans. Quan ell ingressava a presó, la segona vegada, el 23 de març, ens va demanar, no només als seus amics, als seus companys, als membres del grup parlamentari, que dediquéssim totes les nostres energies a defensar pacíficament la democràcia i la dignitat a Catalunya. Les meves primeres paraules avui només podien ser per ell. Aquest matí hem celebrat excepcionalment govern en dijous. La idea era fer traspàs de carteres el dimarts, tots els consellers o bé a Extremera o bé a Waterloo. Això va ser possible per a alguns dels consellers, inclús pel vicepresident del govern, però no pas per tots nosaltres, donat la impossibilitat que vam tenir d'accedir o bé a Extremera o al Calameco. Però és el motiu pel qual el govern s'ha celebrat aquesta setmana en dijous. Que això sí que és excepcional, el que no serà excepcional i que és un canvi, petit canvi que hem fet en aquesta legislatura, és l'avançar a la sessió de govern a 2:15 del matí i intentar que la roda de premsa, com ja us han comunicat, sigui entre la 1 i les 2 del migdia, de cara a facilitar la feina dels companys audiovisuals i mantenir una mica uns horaris una mica més raonables. Coincideix, i així ens ho ha fet saber molta gent, que la setmana vinent celebrem la setmana dels horaris. És una petita aportació d'un gran canvi que hem de realitzar a nivell de país. Entro a detallar, si els sembla bé, els acords que hem adoptat a govern, tant acords com comunicacions i altres qüestions que hem debatut amb el president. El primer tema important és que hem recuperat amb l'eliminació del 155 la defensa dels interessos de Catalunya, dels seus ciutadans i de les seves institucions un cop s'ha aixecat el 155. Això té conseqüències en dos àmbits. El primer és que tornem a recuperar la nostra capacitat de personar-nos i presentar al·legacions en recursos que ens han fet el Tribunal Constitucional de lleis aprovades al govern i posteriorment en el Parlament de Catalunya. Això afectarà a 12 lleis que van des de la llei del canvi climàtic, que si us recordeu va ser la primera que va aprovar el govern a la darrera legislatura, fins a la darrera llei que es va aprovar, en aquest cas modificació de llei que es va aprovar al Parlament, de la modificació de la llei 13/2018 de la presidència i del govern. Són 12 lleis que afecten diferents àmbits, tant des de l'estat del benestar, en temes de dret a l'habitatge, l'Agència Catalana de Protecció Social, la universalització de l'assistència sanitària, l'impost de pisos buits, lleis que afecten a temes econòmics com la llei de comerç, lleis que afecten fonamentalment els reptes de futur que hem d'encarar com a país i de les quals han tingut un ampli suport, en alguns casos per unanimitat, en el Parlament de Catalunya. Llei del canvi climàtic, Agència Catalana de Ciberseguretat, impost nuclear, entre d'altres. En total 12 lleis que amb l'aplicació del 155 s'havia aturat el rellotge del procediment judicial, però que a més s'havia impedit que des dels serveis jurídics de la Generalitat es defensessin. Ara tornem a activar el cas d'aquestes 12 lleis. Per tant, per una banda, la capacitat de defensar la Generalitat, individus i ciutadans de Catalunya, ben encabit en aquesta direcció, i per una altra ens permet personar-nos directament com a Generalitat contra l'acord del Senat per l'aplicació del 155, tant en la manera com es va fer els procediments com per l'abús que es va fer de l'article 155 en la dissolució del Parlament, convocatòria d'eleccions, cessament del govern i d'altres efectes que va tenir. No només ens personem directament, sinó que ens afegim al recurs que va presentar el grup parlamentari Podemos en el Congrés dels Diputats i, per tant, diferents vies d'acció contra el 155, com ja va fer en el seu moment el Parlament de Catalunya. Teniu, em sembla, relacionada totes les lleis i també els recursos. Avui, en el govern d'avui, s'ha portat un
decret d'àmbits, el que li diem un decret d'àmbits bàsic, de 4 departaments: presidència, vicepresidència, economia i hisenda, territori i sostenibilitat i justícia. Segurament dimarts o la setmana següent en portarem un parell més. Aquests són decrets d'àmbits que venen com a conseqüència de moviments entre departaments de diferents secretaries o unitats i per tant només recull el trasllat d'unitats d'un departament a un altre. En el cas del decret de la presidència destaca sobretot la incorporació de la Secretaria d'Administracions Locals i que li afegim i relacions amb l'Aran per la seva singularitat i la importància que li volem donar, que, si recordeu, venia del Departament de Governació i que ara es porta cap a presidència, amb l'objectiu d'enfortir la interlocució i l'aliança entre les administracions públiques de Catalunya per tal de modernitzar i millorar també el servei als ciutadans. El decret de la presidència inclou com a element particular la creació del que li hem anomenat Comissionat per al Desplegament de l'Autogovern, però que en realitat és el que hem anat anomenant darrerament a les setmanes passades el Comissionat del 155. Creem ja la figura en el decret d'estructura bàsic, ja l'incorporem i esperem poder anomenar-lo o bé la setmana que ve o l'altra. Entre les tasques que ha de tenir en sortiran també alguns elements que veurem en l'acord, en les comunicacions que s'han fet a govern, però bàsicament avaluar què han passat durant aquests 7 mesos i mig i, sobretot, el més important, com fem un pla de xoc per revertir els efectes que ha tingut, no només dins de l'administració, però també amb entitats i amb els ciutadans de Catalunya. Una de les tasques, per exemple, que haurà de realitzar, que no va estrictament lligada amb el 155, però que sí que va lligada amb afectacions a l'economia, a la societat catalana, és fer un recull de les lleis suspeses pel Tribunal Constitucional, que això va a banda, les que hem parlat abans encara no tenen sentència, per tant ens estem personant, sinó les que ja han tingut sentència de les darreres legislatures i fer en col·laboració amb els departaments de la Generalitat com s'han d'adaptar, si es poden aplicar directament, si s'han d'adaptar i s'han de tornar a aprovar i portar al Parlament de Catalunya per recuperar la protecció dels drets dels catalans i recuperar l'estímul de l'economia i en general, sobretot les que són de caràcter fortament social. Això seria pel que fa al Departament de la Presidència. Departament de la Vicepresidència, Economia i Hisenda també porta el seu decret bàsic del qual jo destacaria 2 elements. La creació de l'Oficina de Drets Civils i Polítics, que ha de col·laborar entre departaments, però també amb el síndic de Greuges, que té competències i en tot el que puguin col·laborar, inclús donar suport, serà un element fonamental d'aquest departament. De nou, seria el paral·lelisme del comissionat del 155, que es crea l'estructura, però encara no hi ha el nomenament, però ja ho afegim en aquest decret bàsic perquè si no trigaria moltes setmanes. Es crea també la Delegació Territorial del Penedès, que això ve arrel de la llei de vegueries que ja es va aprovar en el Parlament i faltava la creació de la Delegació Territorial del Penedès i com ja sabeu, les delegacions territorials depenen de vicepresidència i per tant s'inclouen en el seu decret bàsic d'estructura. Les qüestions d'operacions financeres i qüestions pressupostàries, que normalment no hi entrem massa i que és un llistat bastant llarg, en voldríem destacar 2. Avui portàvem a govern 8 operacions financeres i 23 qüestions pressupostàries, algunes de les quals anaven endarrerides també per l'aplicació del 155, i voldríem fer esment a 2 que ens semblen particularment importants. 42,8 milions d'euros que van al Departament de Treball, Afers Socials i Família pel finançament de prestacions i del personal que ha d'exercir les funcions de renda garantida de ciutadania. Això ve d'un fons aprovat en el pressupost de la Generalitat del 2017 i que ara necessitem vehicular aquests diners per tal de donar un servei que ja es va aprovar al Parlament i del que ens sentim fortament compromesos en aquest govern, també per resoldre els problemes que sabem que s'han anat acumulant durant aquests mesos. Per una banda hi ha aquests diners, per l'altra banda també s'ha aprovat 20,4 milions d'euros pel Departament de la Presidència
per fer front a una part de les necessitats derivades dels canvis de criteri de l'Agència Tributària Espanyola respecte a la deduïbilitat de l'IVA. Com sabeu, que ha afectat fortament a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Per tant, un primer injecció de diners que ha d'evitar que la programació de la tardor s'aturi, que s'aturi la contractació externa de la corporació. Sabeu també que aquest és un compromís que des del primer dia ens l'hem fet nostre en el govern i també des dels grups parlamentaris amb uns mitjans públics de qualitat. Fem aquesta primera injecció i a partir d'aquí hem d'anar valorant altres necessitats que puguin anar sorgint o que sorgiran deguda a la litigiositat entorn a la deduïbilitat de l'IVA i als canvis de criteris. Hi ha algunes parts que ja s'han resolt i altres que encara estan per veure com acabaran. Això pel que fa al Departament de la Vicepresidència. Departament de Territori i Sostenibilitat també ha portat, com us apuntava al principi, el seu decret bàsic d'estructura, en el que destacaria l'absorció, la incorporació de competències relatives a l'habitatge, amb la creació de la Secretaria d'Hàbitat Urbà i Territori, que deriva de la Secretaria d'Habitatge, que abans estava en el Departament de Governació, Secretaria d'Hàbitat Urbà, fent servir el terme que s'aplica actualment a Nacions Unides i en l'àmbit internacional per parlar dels temes d'habitatge, d'assentaments urbans, d'assentaments de persones, etc. Aquesta nova secretaria s'encarregarà de les polítiques d'urbanisme, polítiques de muntanya i també del litoral per les seves especificitats, l'hàbitat urbà, les estratègies territorials, així com la coordinació i el seguiment de programes d'habitatge i polítiques d'arquitectura, planificació d'habitatge i millora urbana. L'Observatori d'Hàbitat i la Segregació Urbana també s'integra en aquesta nova secretaria. El departament manté les secretaries anteriors que ja tenia d'Infraestructures i Mobilitat i Medi Ambient i Sostenibilitat. A banda del decret d'estructura del Departament de Territori, s'ha aprovat per govern donar l'autorització a 6 convenis de l'Agència de Residus de Catalunya amb diferents governs de la Mediterrània, Marroc, Palestina, Egipte, Jordània, Algèria i Tunis, que havien estat aturats també pel 155 i que són serveis que presta l'Agència de Residus de Catalunya en col·laboració amb la Unió Europea i l'ONU per donar del foment de l'emprenedoria verda en aquestes zones especialment sensibles pel canvi climàtic. El Departament de Territori també ha portat una comunicació i per tant no és un acord de govern, però sí que la comunicació, i ens semblava particularment rellevant i per això us la volíem comunicar, de l'anul·lació del contracte de gestió de serveis d'ATL com a resultat de la sentència del Tribunal Suprem. S'ha comunicat en el govern. La rellevància d'aquesta comunicació deriva que això obre la porta a la creació de la nova entitat de dret públic d'abastament d'Aigües Ter Llobregat amb voluntat de que entri en servei al gener del 2019. Per tant, avui s'ha fet aquest primer pas de comunicació de l'anul·lació del contracte i això ens obrirà la porta a tots els tràmits que s'han de fer des d'ara fins al gener per tenir en marxa aquesta nova entitat de dret públic que, com sabeu, també és un compromís que va adquirir el govern entrant. Pel que fa al Departament de Justícia, que incorpora de nou també un decret d'estructura bàsic, degut sobretot principalment a dos elements, la incorporació de la Direcció General d'Afers Religiosos, que també venia del Departament de Governació, que ara passa a formar part de Justícia, i la creació de la Direcció General de Memòria Democràtica, així com la resta d'entitats que hi depenen derivades d'aquests canvis. Això passa a formar part del Departament de Justícia. En l'àmbit de comunicacions, el conseller de Treball, Afers Socials i Família ha comunicat les actuacions que està realitzant el seu departament per fer xoc a les aturades i als endarreriments que han provocat el termini de pròrrogues, la caducitat del termini de pròrrogues dels contractes de serveis socials amb entitats. Degut al 155 s'ha aturat tota una part de contractació de serveis socials, això ha impedit que es gestionés els diners a les entitats, que en gran part són entitats del tercer sector, perquè és com tenim el nostre teixit associatiu a Catalunya. Això els ha provocat a entitats del tercer sector unes fortes tensions tresoreres
estan acabant de fer les valoracions tant de calendari com de magnitud, però les quantitats podrien ser al voltant d'uns 800 milions d'euros que s'han anat endarrerint i que està tenint conseqüències tant en els afectats com en els proveïdors dels serveis. I s'ha comentat en el govern també de valorar, ara estudiarem l'impacte que està tenint, valorar possibles responsabilitats en el Ministeri per l'endarreriment d'aquests acords i del tractament dels acords tresorers que suposaven. Finalment, com sabeu, hi ha hagut, o hi teniu a la carpeta, nombrosos nomenaments en diferents departaments, gairebé tots, molts els han portat avui, la major part dels nomenaments, d'altres, per exemple, el Departament de Cultura, de Territori, estan encara endreçant el seu organigrama i els portaran en els propers dies. Com són molts i els teniu per escrit, no els llistarem sencers perquè si no faríem servir tota l'estona de la roda de premsa, i si tenen qualsevol qüestió o bé en el cap de comunicació del departament o a mi mateixa la recollim. A la banda de l'informe del president han destacat dues qüestions. La primera, el president de la Generalitat es va querellar contra l'expresident Rajoy i l'exministra Soraya Sáez de Santamaría per impedir la publicació del decret 2/2018. Aquest és una personació directa del president Torra i avui hem compartit al govern la voluntat de que la resta, que els consellers que estaven presents en el decret 2/2018 individualment també ens querellarem contra Rajoy i Soraya Sáez de Santamaría per impedir la publicació del mateix decret. Hi ha hagut l'encoratjament pels nous consellers que no estaven en el 2/2018 de que es procedís d'aquesta manera. Per tant, en els propers dies i quan ja ho tinguem preparat, tots els consellers que estàvem en el decret 2/2018 ens personarem en una querella contra Rajoy i Soraya Sáez de Santamaría. I finalment, el president Torra també ens ha comunicat que en els propers dies enviaria una carta, i ara sí, havent-hi la formació de govern, en els mandataris europeus per comunicar la nova situació del govern de la Generalitat, destacant la situació anòmala en la que viu el nostre país, en la que hi ha presos polítics, hi ha exiliats, hi ha persecució de drets, i tornar a emfatitzar el compromís que té el govern de Catalunya amb el diàleg i amb els valors que fonamenten Europa entorn a la dignitat humana, la llibertat, la democràcia, la igualtat, els drets i el respecte, òbviament, en els drets humans. I en els propers dies el president procedirà a enviar aquesta carta als diferents mandataris europeus. I fins aquí tenim el que és el repàs dels temes que s'han vist avui a govern, i si teniu preguntes, em diu el Jaume Clotet que primer vagi a les ràdios, sembla que això ho sabeu millor vosaltres que jo mateixa, per tant, quan vulgueu. Sí, portaveu aquí darrere, Gràcies. Catalunya Ràdio, bon dia. Bon dia. Li volíem demanar com valora el nou govern espanyol de Pedro Sánchez, que aquest matí els ministres han pres possessió, i si creuen, si el govern català valora que és igualment factible el diàleg amb aquest nou govern, tenint en compte alguns nomenaments d'alguns ministres especialment crítics amb l'independentisme, com Josep Borrell o Máximo Huerta. I una segona pregunta, si hi ha cap novetat en la reunió que considera urgent el president Quim Torra amb Pedro Sánchez. S'han intercanviat missatges als caps de gabinets, no sabem si hi ha hagut cap pas més formal i a dia i hora. Gràcies. Molt bé. Aquest matí no hi havia novetats en quant a la reunió. Començo per la segona pregunta. Com sabeu, va haver-hi l'intercanvi de missatges entre els caps de gabinet. El president Torra ha emplaçat a veure's amb el president del govern espanyol, Pedro Sánchez. Suposem que ara amb la formació de govern aquesta reunió es podrà produir. Clarament és un dels temes o el tema més important que té el president espanyol a sobre la taula, i per tant no entendríem que no volgués tenir aquesta reunió. Ell mateix, durant la sessió del Congrés relatiu a la moció de censura que es va fer en l'expresident Rajoy, va apel·lar al diàleg. Per tant, entenem que aquesta reunió es produirà. Sobre la valoració dels membres del govern espanyol, bé, ja hi ha de tot. No valorarem el govern espanyol en tant pel que han dit
sinó pel que hauran de fer. Voldríem pensar que hi haurà responsabilitat en l'exercici del càrrec, però és cert que hi ha alguns nomenaments sorprenents o fins i tot inquietants, com en el cas del ministre d'Interior. Veurem en quina direcció van, veurem si van en una direcció que s'han de fer perdonar els vots de partits independentistes per estar al poder i que per això exerciran una aplicació més dura de la repressió contra el poble i contra els polítics catalans, o que obriran una nova etapa. Els vots, entenem, dels partits independentistes a Madrid no eren tant uns vots a favor de Pedro Sánchez, sinó uns vots en contra de Rajoy, que per obrir una finestra, però veurem, la pilota està a la seva taulada, nosaltres hem fet la feina i veurem com reaccionen a partir d'ara. Gràcies. Sí, Ràdio 4, perdona. Demà sembla que que el president iniciava la ronda de contactes amb els grups. La cap de l'oposició manté que si el president no retira la pancarta pels presos que hi ha a la façana, doncs que la condiciona, que no ve. La pancarta no es retirarà de la façana de la Generalitat. De fet, la pancarta es retirarà el dia que ja no hi hagi motius per tenir la pancarta, que ens encantaria que fos molt aviat. Mentrestant, la pancarta seguirà en el seu lloc per defensar els drets civils i drets fonamentals. No és una pancarta política. Jo entenc que els regidors de l'Ajuntament de Barcelona, de Ciutadans, deuen anar a treballar amb normalitat a l'Ajuntament de Barcelona, que porta un llaç a la façana. Si no són capaços de separar el que és la política del que són els drets, és la seva decisió no venir a reunir-se amb el president de la Generalitat, decisió que lamentaríem profundament. Per tant, la pancarta no es retirarà, però és evident que el president Torra té la mà oberta i la mà estesa que la cap de l'oposició vingui a reunir-se amb ell demà aquí al Palau de la Generalitat. Portaveu de RAC1 també aquí darrere, un parell de preguntes. La primera sobre què en pensa el govern de les imatges impactants que hem vist d'Oriol Junqueras, Quim Forn i Raül Romeva a la presó d'Estremera, si esperen que el ministre de l'Interior prengui alguna decisió al respecte d'això i també al voltant del que esperen del ministre d'Interior, que entenc que és l'acostament dels presos, si creuen que això pot ser una decisió immediata. I d'altra banda, sobre les lleis socials recorregudes que expliquen que demanaran l'aixecament de la suspensió, voldria saber si aquest aixecament el demanen al Constitucional o demanen que el govern espanyol, que és qui va presentar el recurs, insti aquest aixecament. I d'altra banda, si en aquestes lleis esperen que resolgui la seva aplicació en el Constitucional o obriran també una via que seria tornar a aprovar unes lleis similars, reformular-les al Parlament. Perfecte. Sobre les imatges del mòdul 7 d'Estremera, certament imatges dures i colpidores, s'ha de demanar explicacions a institucions penitenciàries del Ministeri d'Interior per la vulneració dels drets del vicepresident Junqueras, del conseller Romeva i del conseller Forn. És inexplicable que no tingui conseqüències aquesta vulneració dels seus drets. Per tant, els demanarem explicacions i estarem atents a veure el que succeeix. La duresa de les imatges no són tant per la imatge en si, sinó sobretot pel fet que ens posa d'una manera molt evident el que està succeint. Sobre l'acostament de presos, cal recordar i insistirem cada vegada, no tenen sentències, presó preventiva, que en la majoria dels països europeus no s'entén que estigui sent així. Per tant, el que demanem des del Govern de Catalunya és el seu alliberament. Altrament estaríem acceptant que és una normalitat que estiguin a la presó. Sobre les lleis recorregudes al Tribunal Constitucional, aquí hi ha aquelles que estan pendents de sentència, que s'obre la via jurídica per defensar-nos i potencialment sabeu que existeix una comissió d'abans de portar les lleis en el Constitucional, en el que s'intenta negociar i a vegades s'intenta simplement explicar quin és l'objecte d'una llei i que fa que aquesta llei no acabi anant al Constitucional. Intentarem obrir també aquest camí, però també la defensa. Aquestes per les que no tenen sentència. Per les que tenen sentència s'ha de veure cas per cas. En algun cas s'ha de veure si cal la llei o trobem un altre mecanisme de manera que es pugui donar servei als ciutadans o s'ha de reformular i portar-la al Parlament de Catalunya. Ho haurem de veure cas per cas i realment és una de les prioritats
doncs el que no pot ser és que el Parlament de Catalunya amb àmplies majories estigui aprovant lleis en benefici del país i que després des de Madrid aquestes se'ns aturin. Voldríem pensar que amb un govern suposadament progressista a Madrid algunes d'aquestes lleis no acabin portant-se en el Constitucional. Part del problema és el poder que té el govern de Madrid per portar-les, per provocar la suspensió cautelar en un tribunal constitucional que a més sabem que està fortament polititzat. No hi ha més ràdios? No. Molt bé, gràcies. Sí, consellera, en primer lloc, benvinguda. Gràcies. En aquesta sala de premsa que feia molts dies que no s'obria. Vostè ha parlat al principi de qüestions de l'anterior legislatura que van passar, etc. Jo li volia preguntar una qüestió molt concreta. Hi van haver un seguit d'empreses catalanes que fiscalment varen marxar de Catalunya i que encara no han tornat. Jo li pregunto en concret, la Generalitat farà algun tipus de proposta perquè aquestes empreses tornin o d'una banda i d'una altra, doncs si té informació de que les empreses que han marxat fiscalment tenen intenció de tornar. Moltes gràcies. Gràcies i gràcies pel benvinguda. És cert que especialment això es concentra el trasllat de seus socials que no de centres operatius ni trasllat de treballadors, se centra sobretot en la compleció que té a veure, em sembla que és desembre i gener o gener i febrer d'aquest any, doncs el procés triga un temps, ara les xifres han tornat bastant al que és normal de moviments i de creació d'empreses. I estem treballant, sabem que això no ha tingut cap impacte en el PIB, o almenys aquest no pot ser significatiu, donat que tant el PIB i sobretot el PIB industrial ha crescut molt més ràpid o més ràpid del que ha fet a la mitjana espanyola. Recordareu que el 6 d'octubre el govern espanyol va aprovar un Real Decreto Ley en el que nosaltres qüestionem que no s'estiguin vulnerant drets dels accionistes de les empreses, perquè el que feia aquest Real Decreto Ley era eliminar que la decisió del trasllat de la seu social s'hagués de prendre a l'assemblea de la pròpia empresa i que passava a ser una decisió directament dels directius. Una decisió que va ser política per part del govern espanyol i que els serveis jurídics del Departament d'Empresa estan estudiant per intentar revertir, hem demanat un informe jurídic per si es pot batallar el que considerem que poden ser, i dic poden ser perquè hem encarregat l'informe i ho estem estudiant en aquest moment, violació dels drets dels accionistes d'aquestes empreses. I estem treballant fortament en que sigui l'aproximació de noves inversions a Catalunya i de fet hem vist tant des de Facebook, Microsoft, Siemens, Nestlé, moltes empreses multinacionals com estan venint en els darrers dies a Catalunya. Sabem que se segueix considerant la millor regió del sud d'Europa per invertir, tant pel 2018 com pel 2019. És evident que la promoció econòmica està al centre del Departament d'Empresa i que hi seguirem treballant en la mateixa línia que s'ha fet fins ara. Sí, però perdoni que torni a preguntar, però els hi han demanat que tornin o no els hi han demanat que tornin? La consellera d'Empresa està en contacte des que va prendre possessió amb diferents entitats, tant empresarials com empresaris, i ha d'escoltar a tothom i a partir d'aquí ha de fer una diagnosi per veure què ha passat. Però repetim, és una decisió en molts casos, en alguns casos entenem que política, una decisió de moure el despatx de la seu social, el que sobretot és la font de la nostra ocupació, són els centres productius i vetllarem perquè aquests evidentment no es moguin. Sí. Entre les lleis que vostès volen restituir no figura de moment la llei de transitorietat. No sé si això es descarta, es deixa per més endavant o com... El relat de les lleis que teniu són aquelles en què el procediment jurídic està obert i són les que nosaltres ara ens personem. En el cas de la llei del referèndum i la llei de transitorietat jurídica, si no vaig errada, són lleis que ja van tenir sentència en contra i que per tant no estarien dins d'aquest paquet. Són les que ara hem d'estudiar i hem de veure cas per cas què es farà. No es descarta, llavors... No es descarta, però ara estem més centrats en les lleis, sobretot les socials. Sí. Consellera? Perdona.
Bueno, Tu, Quico? decidiu vosaltres, eh? I és molt ràpid. Heu anunciat una sèrie de nomenaments i encara dieu que els pròxims dies n'hi haurà més en els següents departaments. Aquest govern té pensat alguns dels cessaments que van arribar amb el 155? Perdona, pots tornar a dir? Si aquest govern pensa... Cessar alguns dels càrrecs que es van mantenir en el 155. En el 155 es van mantenir la major part dels alts càrrecs, que a més va ser una decisió consensuada a nivell de secretaris generals, de que la millor defensa que podien fer de les institucions catalanes precisament era mantenir-se al càrrec, mantenir-se fent la feina en cas de que els consellers, aquesta decisió es va prendre al matí del 27 d'octubre, en cas de que els consellers fossin cessats per Madrid, l'acord de la major part dels secretaris generals, dels directors generals i en definitiva dels alts càrrecs de la Generalitat va ser quedar-se i defensar les institucions i seguir fent feina en benefici del país. Sí, conseller, bon dia. Bon dia. Benvinguda també. A mi m'agradaria saber si en aquestes mesures sobre el 155 d'aquest aixecament i en relació amb el que preguntava la meva companya Txell, té aquest govern previst restituir com a cap del cos dels Mossos el major Trapero i treure el senyor López? Com sabeu, el sergent del cos de Mossos d'Esquadra, el senyor Trapero, ho segueix sent, i ara la feina que té per endavant el conseller Buch és valorar com ha quedat no només el cos de Mossos, però el departament, tot el departament d'Interior. Recordeu que és l'únic departament que des de Madrid es va nomenar un secretari general en funcions i per tant s'ha de fer una valoració acurada de com està i quines són les millors decisions que es poden prendre en benefici de la seguretat dels ciutadans. El que no farem com a govern i el que no farà en particular, que és el seu compromís, el conseller Buch, el que no farà és fer una purga que pugui posar en perill res. Nosaltres no ens dediquem a això, ens dediquem a vetllar pel benestar i la seguretat de la ciutadania de Catalunya. En quant a la figura en particular del senyor Trapero, és un tema que hauran de parlar entre ells dos, però que en qualsevol cas no serà una decisió precipitada ni imminent. Sí. Sí, hola. Abans ens explicava que s'enviaran en els pròxims dies unes cartes a nivell europeu, tenint en compte que el govern de Sánchez s'ha constituït avui mateix i comença a caminar. No sé si el president de la Generalitat també té previst comunicar-se, dirigir-se personalment per carta, també per demanar-li aquesta reunió urgent, encara que hagin tingut algun contacte així més informal. I d'altra banda, si aquesta urgència que demana aquesta reunió en els últims dies, si el govern creu que s'hauria de produir la setmana que ve. Molt bé. Perdó, puc demanar una mica més d'aigua? Val. Disculpeu. No està previst a hores d'ara. No sé si a l'escoltar-te el president prendrà una altra decisió, però ara mateix no està previst que s'adreci per carta al senyor Pedro Sánchez quan ja ho hem fet públicament i ho hem fet a través dels caps de gabinet. Considerem que hauria de ser la setmana que ve? Sí, és que jo considero que hauria de ser demà mateix aquesta reunió, que és importantíssima, però nosaltres estem a disposició, com sempre hem estat al diàleg, a la negociació, i quan ell tingui a bé fer aquesta reunió, doncs ja es posarà data i es convocarà la reunió. Sí, consellera, aquí una qüestió seguint el fil de la companya. Com valora el govern la figura de la ministra Meritxell Batet? Creu que és positiu que hi hagi aquesta figura per abordar el tema català i pot ser una interlocutora vàlida o creu vostè que tot ha d'anar a nivell de president Torra i president Sánchez? Hi ha molts temes que tenim encallats a Madrid i entenem que hi haurà ministres que seran més sensibles. Un pot ser el de la ministra Batet, però també pot ser el ministre Ábalos en termes de foment i que per fi sigui el ministre que desencalla el corredor del Mediterrani, donat que deu entendre que el Mediterrani no passa per Madrid, per exemple, donat el seu origen. Les interlocucions hauran de ser a tots nivells, sobretot perquè hi ha molts temes que s'han d'anar desencallant, molts greuges que fa molts anys que reclamem. Recordem que el president Puigdemont, quan va anar a veure el president Rajoy, li va portar una llista de 46 punts
dels quals només un parlava del referèndum, l'altre eren temes sectorials que estan encallats encara. Tota la negociació que es puguin anar resolent temes que beneficiïn els catalans s'hauran d'emprendre, i és cert que segurament hi ha ministres amb més sensibilitat o menys, o presumiblement més sensibilitats o menys, però esperem que en el conjunt del govern espanyol hi hagi un canvi. No sabem com de realista és o no és aquest desig, però que no jutjarem abans d'hora si es produirà o no. Sí? Què li demanen exactament al govern? Perquè el que li va dir no es poden demanar el que no es pot donar des del poder executiu, que són poders diferents. No sé si es planteja el fiscal general, el fiscal general, estigui a favor d'un apropament dels presos o que retiri els càrrecs. Podries fer un detall? Crec que són poders diferents, és bastant qüestionable a hores d'ara. Però és evident que la petició que fem des del govern de la Generalitat no és l'apropament, perquè seria un reconeixement de la seva condició com a pres de que està bé. El que reclamem és l'alliberament dels presos i el que reclamem és que tothom torni a casa, no només els presos sinó també els que estan en l'exili. El govern espanyol té marge per actuació, que és evident que tampoc té tot el marge i que no té un poder absolut sobre el sistema de justícia, perquè seria extremadament alarmant, però sí que té poder per fer diferents coses. I fins ara l'antic govern del PP l'ha exercit en una direcció, veurem què és el que fa el govern espanyol. I això no només afecta el govern legítim de la Generalitat, sinó que també afecta tota la persecució que s'està produint tant a ciutadans de Catalunya com a artistes d'arreu, una persecució i una manca de drets d'expressió, reunió, llibertat d'expressió, etc. Per tant, veurem en quina direcció un govern suposadament progressista actua en un tema que ens sembla que és fonamental per la democràcia. És a dir, que el fiscal general pugui retirar càrrecs? Veurem quina capacitat i quina voluntat té. Ha fet referència a la llista que va enviar, que va proposar de peticions al president Puigdemont a Rajoy amb 46 peticions, que només una era el referèndum, la resta eren sectorials. Al discurs de la moció de censura, Sánchez es va obrir a parlar amb el president Torra d'aquestes mesures que es van presentar al seu dia, però són del 2016. No sé si hi ha voluntat des del nou govern d'actualitzar aquesta llista. S'ha anat fent seguiment de la llista. És una llista, com bé dius, del 2016, meitat del 2016 crec. Durant els mesos, almenys fins a l'aplicació del 155, es feia una coordinació en diferents àmbits de en quina situació estava cadascuna d'aquestes 45 mesures, 45 més una, amb un resultat bastant pobre i bastant decebedor de manca de recorregut. És que hi ha temes que van des d'infraestructures fins a fons agrícoles, fins a temes migratoris, invasió de competències per tot arreu, i abans de la reunió amb la futura reunió amb Pedro Sánchez s'hauria d'acabar d'endreçar, però és una feina que ja es va fent contínuament. Igualment si cal incloure nous temes. Recordeu que això provenia d'una llista original que havia portat el president Mas al president Rajoy amb 23 punts. Per tant, s'haurà de revisar el conjunt d'aquestes mesures com d'altres que puguin haver sorgit. Veurem, entre altres coses, quina és l'aproximació que es té des del Ministeri de Sanitat ara respecte, per exemple, temes tan importants o tan crítics com l'accés universal a la sanitat pública. Per tant, veurem quina aproximació té, perquè ja sabíem quina en tenia l'anterior govern de Madrid. Mira, anava a dir això, estava buscant el Jaume i les seves indicacions de a menys 10 passa al castellà. Ara tinc un dubte, haig de repetir el que he dit abans en castellà o anem directament a les preguntes? Podemos hacer algunas preguntas, ¿no? Perfecte. Yo le quería hacer, que me hiciese una valoración sobre el gobierno de Sánchez y en concreto sobre la sorpresa que ayer decía, ¿no? Maxim Huerta ha sido ministro de Cultura, no sé qué valoración tiene, gracias.
Gracias. Hay algunos nombramientos del gobierno de Pedro Sánchez que nos sorprenden. Hay todo un conjunto de pros y contras, con la esperanza de que al final tenga una orientación más progresista y más sensible, sobre todo lo que tiene que ver con derechos fundamentales de los ciudadanos, no solo en Cataluña, sino en todo el Estado español. Hay algunos nombramientos inquietantes, como sería el caso del ministro de Interior, hay algunos sorprendentes, como en el caso del ministro de Cultura. Nos sorprende, por ejemplo, que hayan hecho énfasis en la creación de un Ministerio de Igualdad y que luego algún nombramiento, digamos, no estaría alineado con este tipo de políticas. Veremos, tampoco queremos ser extremadamente precondicionados por decisiones o por actuaciones o por palabras que se han dicho anteriormente. Queremos ver qué actuaciones realizarán, sobre todo en los primeros días. Muy optimistas no somos. Los votos que han llevado al poder a Pedro Sánchez han sido unos votos contra Rajoy, no a favor de Pedro Sánchez, pero es cierto que hay siempre la esperanza de que se abra una ventana de oportunidad para que haya cambios en España, no solamente relativos a Cataluña, pero sobre todo relativos a la democracia y a los derechos fundamentales de todos los ciudadanos. Sí, usted antes decía que el tema catalán es lo más importante que ahora mismo tiene Pedro Sánchez encima de la mesa. ¿Por qué y cuándo cree que se tendrían que reunir Pedro Sánchez y Quim Torra? A mí me parece que es uno de los temas más importantes. No querría menospreciar otros temas que son importantes en el Estado español. La fecha de la reunión entre el presidente Sánchez y el presidente Torra la tiene que fijar Pedro Sánchez. Nosotros, el mismo día que él ganó la moción de censura, se le enviaron felicitaciones y se emplazó a que hubiese esta reunión. Lo hemos hecho tanto en privado, a través de los jefes de gabinete, de los dos presidentes, como públicamente. Seguimos teniendo la abertura para la negociación y el diálogo que siempre hemos tenido y que en particular nos gustaría que Pedro Sánchez nos explicase cuál es su aproximación a Cataluña, cómo ve él que tienen que renovarse los derechos civiles y democráticos que están siendo fuertemente amenazados tanto en el Estado español como en Cataluña, y queremos escuchar qué proyecto tiene. Bueno, pues justamente en esa línea, el diario.es publica que fuentes de Moncloa han dicho que este mismo viernes en Consejo de Ministros la intención es tratar la cuestión catalana y un acercamiento hacia Quim Torra antes de verano. Perfecto. Estaremos muy atentos y encantados de celebrar tantas reuniones como sea necesario para abrir una nueva etapa. Yo necesitaría dos valoraciones más. La líder de la oposición, Inés Arrimadas, ha dicho que en principio no quiere acudir a la reunión de mañana con Torra si está la pancarta en la fachada de la Generalitat. Y también le quería pedir una valoración sobre esas imágenes que hemos visto de Extremera. Gracias. Gracias. La pancarta que está colgada en el balcón de la Generalitat se retirará el día que no haya necesidad de tener que reclamar que la liberación de los presos políticos, que retornen del exilio no solo los políticos catalanes, sino también artistas. El día que no haya necesidad, que sería una gran alegría para todos nosotros, de que la pancarta no exista, esta pancarta se retirará. Antes no lo haremos. Nos sorprende la actitud de la líder de la oposición. Esperamos que durante el día de hoy cambie de opinión. El presidente Torra desea que esta reunión se realice mañana por la mañana. Es su voluntad y nos sorprende porque seguramente los regidores de Ciudadanos del Ayuntamiento de Barcelona deben ir a trabajar diariamente al Ayuntamiento y el Ayuntamiento también tiene un lazo amarillo. No es una pancarta política, es una pancarta de derechos fundamentales. Respecto a las imágenes del módulo 7 de Extremera, en las cuales se ven al vicepresidente Junqueras y a los consellers Romeva y Forn, queremos pedir explicaciones a instituciones penitenciarias de qué ha llevado a esta violación de los derechos de los políticos catalanes en el módulo 7 de Extremera. Nos parece que como mínimo se ha de abrir una investigación y que se ha de dar explicación no solo a nosotros, sino especialmente a las familias y a los propios consellers y vicepresidentes. Son imágenes que son
con un fuerte componente emocional para una gran parte de la ciudadanía, especialmente para la gente que los conoce personalmente, los familiares, los amigos, y que realmente muestran la situación que está pasando en España con los políticos catalanes. De las leyes que están en... Vale. Como resultado de la eliminación del 155 y de la formación de gobierno de la Generalitat recupera la capacidad de defender las instituciones y los ciudadanos de Cataluña. Y en este sentido se abre hoy dos fases de trabajo. Una, todas aquellas leyes que el Gobierno español ha llevado al Tribunal Constitucional, que habían sido aprobadas por el Parlament de Cataluña y que habían quedado en un limbo en el que el procedimiento ni avanzaba ni tampoco se podía resolver ni defender. Esto ocupa 12 leyes que van desde la Ley del Cambio Climático, comercio, impuestos, etcétera, etcétera, hasta la última ley que se aprobó en el Parlament de Cataluña de modificación de la Ley de la Presidencia y del Gobierno de la Generalitat. Ahora recuperamos esta capacidad de defensa y nos personaremos y aportaremos alegaciones y veremos si hay capacidad también de negociar a nivel de gobierno que se había limitado a través del 155. Y por otro lado, nos permite personarnos como Generalitat de Cataluña, como ya hizo el Parlament de Cataluña, contra el acuerdo del Senado del 27 de octubre del 155, tanto en los mecanismos de cómo se hizo como en el abuso de la aplicación de este artículo, principalmente la disolución del Parlamento, convocatoria de elecciones, el cese de los miembros del Gobierno. Por tanto, ahora nos permite hacer nuestro propio recurso y también sumarnos al que hizo Podemos en el Congreso de los Diputados y el que había hecho el Parlament de Catalunya. Molt bé, moltes gràcies i bon profit. Encara us falta, no? Els millors desitjos que acabeu aviat.